que té 69 anys. Un Alfa Romeo 6C d'Oriol Vilanova i Daniel Erritza. Tot a punt per la sortida, tenen menys de 2 minuts perquè surti Antonio Zanini. Aquí a dalt del podi tenim a les autoritats que donaran la sortida, el senyor Oriol Marcé, subdirector general d'activitats esportives de la Generalitat, el senyor Gavi Arran, director de promoció d'esdeveniments esportius de Barcelona Esports, el director general del RAC, Xavi Pérez, i també els representants de l'entitat francesa que col·labora amb el RAC en l'organització d'aquesta prova, José Luis López i Jean Delclos. Minut i 20 segons per la sortida perquè aixequin les banderes i s'inicia aquesta prova que, com deien, compta amb una participació d'un total de 50 equips. 50 equips que donen vida i color a aquesta plaça de Catedral, escenari habitual de les sortides del Rally de Monte Carlo, i enguany en aquest Rally Catalunya Històric, primera edició que organitza el Real Automòbil Club de Catalunya, amb una especialitat que està ja molt desenvolupada, que compta amb moltíssims aficionats, i tot a punt perquè estem en els últims segons, menys d'un minut ja per la sortida del dorsal número 1, el pluricampió Antonio Zanini i el company d'ell, Guifré Pujol. Tot a punt, últims segons, motors en marxa. Recordem que el primer cotxe arribarà al final de la primera etapa a Santa Coloma de Farners a les 10 menys quart de la nit. Tot a punt. I aquí està la sortida d'Antonio Zanini i Guifré Pujol quan pugen al podi el dorsal número 2, Víctor Sanz i Pala i Víctor Sanz i Fill. 13 cops en el Monte Carlo i enguany guanyadors de la nit del Turini, del mític cop del Turini. Víctor. Sí, per segona vegada. Bueno, i aquest Rally Catalunya com es presenta? Bueno, és un rally diferent i pot haver-hi moltes sorpreses. Moltes sorpreses, serà un rally complicat. Pues que hi hagi son en aquesta tarda plujosa per Víctor Sanz i Pala, Víctor Sanz i Fill, que són respectivament fill i net d'un dels guanyadors del Rally Dues Catalunyes, Víctor Sanz i Vall Mitjana, guanyador de la primera edició l'any 1960. Aquest cotxe, aquest Porsche 911 que porta Víctor Sanz, és una unitat que en el seu dia va portar un altre pilot català de velocitat important com era el Paco Torredemer. És un cotxe que ha fet ja 13 ral·lis de Monte Carlo. Sortida de Víctor Sanz i Pala, Víctor Sanz i Fill amb el dorsal número 2, quan ara es preparen un Carles Miró que no ens hem d'oblidar que va ser guanyador del Rally Costa Brava. Carles Miró, segurament una de les persones que intentarà guanyar aquest rally perquè, bueno, el seu palmarès així ho demostra, no? Que ho pot fer. Ben segur, el que passa que hi ha molta gent que ho impedirà, per tant intentarem fer-ho també com sabíem i hem de tenir una mica de sort. Vinga, que vagi bé. Moltes gràcies a Carles Miró, com dèiem, un altre dels etiquetats favorits per guanyar aquest Rally de Catalunya Històric, que, com dèiem, es disputen dues etapes, últims segons per aquest Porsche 911 SC de 1981. Cotxe espectacular, ben preparat, ben mantingut. I aquí està la sortida de Carles Miró i Ivan Matavacas, i puja al podi Xavier Piña i Sergi Girà en aquest potentíssim Ford Escort MK2 de 1978. Un cotxe prou conegut en el món dels ral·lis. Aquesta unitat de Xavier Piña, perfectament restaurada. Un dels cotxes espectaculars, amb tracció trasera, un potent motor i, per tant, pot donar molta guerra en aquest Rally de Catalunya Històric. Últims segons per Xavier Piña i Sergi Girà amb aquest Ford Escort MK2 quan es prepara
11 anys va ser exposat a la Fira Autoreto de Barcelona. Número 6, Josep Maria Molas i Laura Pedrosa. Forescott MK2. Un total de 50 equips, com dèiem, participen en aquest Rally Catalunya històric. Una prova que debuta en el calendari de les proves de regularitat. La mitjana és de 55 km per hora, la que han de mantenir en els trams cronometrats, un total de 15 trams, tots ells en carretera tancada. Hauran de superar aquests 50 equips. L'etapa d'avui acabarà a les 9:42 minuts a l'hotel Mas Solà, a Santa Coloma de Farners, quan tenim ara al podi el dorsal número 7 de Pau Comacros i Juan Ignacio Fernández. Aquest pot ser 911. Veuran al llarg de la tarda que la majoria de participants, la marca més representada és Ponce, amb el seu model 912. També tenim els participants a l'equip de la divisió de cotxes històrics de SEAT Motorsport, un total de 4 unitats. Últims segons per la sortida d'aquest podi de Pau Comacros i Juan Ignacio Fernández en aquest Porsche de l'any 1977. I és a la sortida de Pau Comacros i ara puja al podi un altre Porsche, en aquest cas el de Josep Lluís Marcó i Miquel Molí, guanyadors de les Rally Classic Series per a les temporades Porsche 911 de l'any 1970. Com dèiem, els cotxes admesos a participar en aquest Rally de Catalunya històric tenen que estar presos entre els anys 1947 i 1984. Preparat per la sortida del dorsal número 8. Últims segons. I aquí està ja la sortida de Josep Lluís Marcó i Miquel Molí. Entre els trams que han de fer com puja de Molí, Tere Almarans i Anna Vives, que van ser guanyadores de la Copa Femenina del Rally de Monte Carlo. Aquí no tenen tanta competència com el Monte Carlo. Competència sí, perquè hi ha molts cotxes, però tripulacions femenines no. Molt bé, aquí tenim aquesta parella catalana, Tere Almarans, Anna Vives, guanyadora de la Copa Femenina del Rally de Monte Carlo històric aquesta temporada. Un trofeu important en el seu palmarès. Són les úniques participants de l'estat que han pujat al podi amb una classificació del Monte Carlo i ara prenen la sortida amb aquest Volkswagen Golf GTI de 1979. Dorsal número 10, Joan Royan i Álvaro Royan, Porsche 2.2T de 1970. Tots els participants que van sortint en intervals d'1 minut, com dèiem, avui entre els trams que disputaran hi ha 3 passades al circuit gran, al traçat gran del circuit Barcelona-Catalunya. També faran els trams de Gallifa, la Roca, Sant Julià, Collseroman, el Pla d'Arenes i Clarenys. Per tant,
sortida la senyora Elena Mestres. I atenció perquè puja el poli ara, Josep Mateu i Quim Vilatanzana amb un dels cotxes de la divisió de vehicles històrics de Seat, aquest Seat 1200, el president del RAC, que a més aquesta vegada no ha volgut perdre's l'oportunitat d'estar al comandament d'un dels cotxes, no? Per veure si tot va bé, no? O per guanyar. Però ja ho veurem, això. Ja ho veurem. Va i tornar a una tradició. Clar que sí, que ja s'hi vol casar el president del RAC i a Quim Vilatanzana amb aquest Seat 1200 Sport de l'any 1976, amb aquest color inconfundible, color que sens dubte es veurà bé el dia d'avui, aquest dia plujós, aquest dia complicat, que posarà a prova a pilots i copilots en els trams que hauran de fer al llarg de tota aquesta jornada, que com dèiem, té un total de 250 quilòmetres, sortida de Josep Mateu i Quim Vilatanzana, quan ha de posar el podi del dorsal número 17, Xavier Franco i Albert Franco, amb aquest Porsche 356, una meravella de cotxe de l'any 1963. Per tant, un dels cotxes, podem dir, més antics d'aquest club, que avui s'ha plegat aquí per disputar aquesta primera edició de la Rally Catalunya Històric. Cotxe molt valuós, no gaire potent, 100 cavalls aproximadament, però molt valorat pels col·leccionistes i que en el seu moment va participar també en proves del Mundial de Rally, de totes les velocitats. Últims segons per Javier Franco i Albert Franco, dorsal número 17. President del circuit de Barcelona, Catalunya, el senyor Vicenç Aguilera,
acompanyat per l'Elisabet Aguilera, l'agència de Consell 24 Esport, el senyor Vicenç Aguilera, que aquesta vegada m'ha gustat veure si pensava o no. És un noi amb una especialitat molt singular. Jo crec que el que és de disfrutar i que s'ha de veure amb els discípuls del parc. No torni a veure. Hi ha molts especialistes. Doncs si venies d'això, moltes gràcies a Vicenç Aguilera, acompanyat d'Elisabet Aguilera, amb aquest 124 d'Esport 1600 de l'any 1972.